Ya se fue el verano, ya vino el invierno, dentro de muy poco regreso a mi patria, regreso a mi patria para continuar la lucha a la que vengo dedicando 55 años de mi vida. Soy comunista y vengo a mi patria a luchar por la sociedad comunista. Que nadie se llame Mangani. Com es va morir Franco, aquest va venir i va sortir un dia per la televisió. El Líster? El Líster. Quan el vaig veure per la televisió, dic, aquest home deixeu sortir per la televisió. Jo com que l'havia vist a davant de casa. Aquí a Sant Celoni? A davant de casa, al carrer, davant de casa. A la Recolada. Hi va estar 4 dies allà, amb la Carme de Can Bosch. En aquella casa? Sí, nosaltres el veiem, i l'Angeleta li va dir, diu, ¿tiene usted hijos? I ell diu, no. Diu, ¿quiere que la haga uno? Dius, en sèrio? I feia por, El Líster, que van passar per aquí, se'n van portar molta gent dels que trobaven, se'l feia seguir amb ells. O sigui que el principal era vigilar com passessin que no t'enganxessin. Que no t'enganxessin. O sigui, s'emportaven els joves, el Líster. Els joves no n'hi havia. I el teu germà petit sí que hi va morir a la guerra, Dius que el van cridar... Sí, a l'Ebro. A l'Ebre. No, al Segre. Al Segre. Que era quan hi havia el Líster. El Líster els matava. Iniciada en vísperas de Navidad, la ofensiva de los ejércitos del generalísimo por tierra de Cataluña ha servido ampliamente las previsiones del Estado Mayor. Las operaciones militares del Frente Catalán, dirigidas personalmente por el caudillo, se han desarrollado día por día con sujeción a un plan que se ha revelado muy certero. La caixa de reclutes la van posar aquí com un robà. Això vols dir encara en època republicana? Sí, en època de... I llavors, quan van entrar els nacionals a Barcelona, era quan aquí hi havia l'oficina, que dormien tot envoltats de bombes de mà, tu. Això en aquí a la botiga. És que a la botiga no hi havia paradors ni res, perquè com que volien incautar-se i volien posar una cooperativa, i com que van acabar la casa com van poder, ens van posar, per la guerra van venir tots aquí. I llavors, quan era finals de la guerra, la caixa de reclutes, la van, devia haver la retirada, la van posar en la botiga de casa, era ple de màquines d'escriure i de tot, i de botiga ja no veníem ni res. I llavors, quan van entrar els nacionals, aquests ho anaven escoltant, i entraven a dintre i anaven dient, han entrat a Barcelona, i la mama ho sentia. I llavors, com que no diem ni medalles ni res, perquè tenien aquella por, em va fer anar a buscar cordons per posar-me una medalla. Jo vaig arribar a Can Saula, hi havia la senyora de Can Cervera que feia uns salts, ja han entrat, contents els de Can Cervera. I llavors ens va posar la medalla, me'n recordo, i aquests anaven entrant. I a mi em diu un dels soldats d'aquests que eren aquí, on té el teu pare? Jo, a la guerra. El que m'havien dit, perquè el papa era per aquestes muntanyes, llavors, estava per aquí Montnegre, sí, amagat, sí. I llavors, bueno, jo vaig anar passant i m'hi van anar dient, i aquests s'ho anaven passant. Però amb això n'hi van haver 3 que ens van demanar per quedar-se, i la companyia que ens van fer, perquè tots se'n van anar i ells van quedar bé dormint a casa. Obvio es decirlo. En Tortosa los dinamiteros cumplieron concienzudamente su satánica misión. He aquí el puente sobre el Ebro, volado como tantos otros, por los que han sembrado de ruinas nuestro solar.
passàvem per la costa i per aquí, i per el centre, va ploure i aquí es va retrasar. O sigui, estàs parlant de que quan van conquerir Barcelona van anar pujant. Van pujant cap aquí. Passaven per la costa i per aquí, a Llinars, no sé si us sap, per Llinars van fotre uns bombes, va quedar fet una merda. Exacte. Sí. Va ser unes explosions dels que marxaven. Ah, sí? Ostres. Aquí, com que va ploure, es van retrasar. Allà ja anaven tirant endavant, després no hi una altra cosa. Allà hi ha la carretera número 2, que és bona, i d'aquí les carreteres estaven com estaven. O sigui, a més, per fugir, anaven els ponts, que hi havia ponts i puntets, els anaven rebentant, com aquí el pont d'Isabel II, allà davant on hi havia la llet, també van fotre, i allà els italians van posar, en italià, Ponte Averiato, una cosa d'aquestes. O sigui, el pont de la Sila també el van... Hi van tirar bombes, però no va caure del tot. Ah, no va caure. I deia Ponte, jo me'n recordo, hi havia una tela, els italians, com que van entrar els italians aquí. I Ponte Averiato, i havia de passar, a peu podies passar per pujar. Sí, aquells d'allà. Aquell que deia «Attenzione signorina, ponte lesionato». Ho van posar en italià, ho van posar. Sí, era el pont aquell que anava cap a Arenys, penso que era. Sí. Sí, aquell, sí. Sí, aquell el van tirar, llavors el de la via, em sembla que van tirar els 4 ponts. Sí, també, em van tirar, sí, aquest d'aquí no, el de... No, el dels 5 ponts no. Aquest no. Aquest d'aquí no. Però aquell d'allà, el que anava, no sé si era Arenys o Barcelona, aquell el van tirar a l'aire. Però esclar, llavors hi van matar els italians, que això sí que me'n recordo. Jo no sé per què fa que era al carrer, perquè jo ho veia tot. Jo vaig veure com els italians els deuen estar al cementiri d'aquí. Ah, sí? Van matar italians? Van matar italians, si els van... Això que fan, que es pensaven que ja havien entrat, els van matar per aquí a la Torre del Negre, sí, una colla. I a Vallgorguina també, que el tio Pere va veure això. Mira, això és clar. Sí. Van arribar aquí i veia una camioneta d'Arenys, va venir cap aquí, d'italians. El Lister els va enganxar, això ho sabies o no? El Lister els va enganxar. I allà, a la Torre del Negre, per allà on hi ha, la Torre del Negre, els van matar, que el que ens ho va explicar, els van fer acabar les tombes i a cops de pals els van matar. Això en els italians? En els italians. Escolta, si dormíem a sota de l'escala, teníem un matalàs i nosaltres allà, i llavors ens posàvem el matalàs a sobre i un bastó per si... Per si queia alguna bomba. Perquè el dia que van bombardejar la benzina no en vam tenir temps de posar-nos el bastó. Així que, esclar, tot això... Però, a veure, jo crec que ho vivíem d'una manera inconscient. Inconscient, sort n'hi ha. Inconscient, perquè ara vas veient tot el que passa a aquests pobrets, això és horrorós. Però nosaltres aquí, mira, ara venia la meva tia que s'esverava. Ara aquí al costat de Cala Cisa han posat un bidó de trilita que diu que ho faran explotar tot abans de marxar. Clar, això em deien que de fet, mira... Llavors va durar un temps que deien que ens portaria cap a Mèxic o cap a Rússia, els petits, com que en van dotar-nos de crius, i aquí a Sant Soler ens ho van dir, i tots me'n recordo que ja teníem com una bossa preparada, nosaltres, per si ens hi portaven. Van ser els de les grans capitals que van portar, aquí en els pobles no va arribar. Però nosaltres sé que amb canalla ens havíem fet una bossa allà al col·legi i ens hi posàvem coses de canalla. Com va anar la retirada? Els últims temps de la guerra? Llavors molta gent, ja dic, molts van marxar a les cases de pagès o així, però els altres estaven tots amagats allà a la casa, ningú sortia al carrer, ningú sortia. I m'imagino que hi devia haver una corrua de gent que passava per la carretera vella, potser? Per la carretera vella allà, nosaltres ja dic, comptàvem, tot el dia no s'acabava. No s'acabava la cua de gent caminant, i amb carros, i amb algun cotxe, de tot. Amb farcells, amb la canalla...
Allí que van entrar las gloriosas fuerzas nacionales, caudidas por el santísimo gran generalísimo Franco, la villa de Sant Celoni. Com va anar això? Em recordo com si fos ara, l'any 30, el gener, els últims de gener, devia ser, de l'any 39. Ja se sabia que l'autobús està aparcat, ja que volia està aparcat, la gent a casa, ara és arribat! I la gent, tothom van sortir fora. I me'n recordo, allà al carrer de l'estació, la primera vegada que ho vaig veure, uns tancs italians, petitons, eren bufons, els tancs, que eren dos soldats italians, van travessar per allà. I després a l'entrada dels nacionals, llavors van entrar allà a les 5 de la tarda, també a la tarda, aquí llavors, però I quin dia era, això? El dia, pel 26 van entrar, aquí va ser el 31, el dia de Sant Juan Bosco. Van entrar aquí, sí, encara van tardar. Abans de Barcelona aquí, Déu-n'hi-do, Sí, Déu-n'hi-do. A la carretera vella, la carretera que hi havia, era tot un teixit de tanquetes italianes. Tanquetes italianes? Que eren tanquetes que em penso que no portaven canó. Em penso que portaven metralladores pesantes, aquestes de 20 mil·límetres. Això m'ho invento jo. Eren tanquetes petites que jo m'hi vaig usar d'altre llarg. Els italians eren molt trempats també. Així és que el que em va explicar un militar, diu, durant la guerra, ells en el bar, entrava un grup d'alemanys, no es feien amb ningú, anaven sols a fotre's d'això. Els italians barrejaven i pim-pam, feien com nosaltres. Com nosaltres, sí, tots som llatins. Van entrar, els nacionals, un que era un mosso que es deia Vilà, que era un mestre, no sé què era de l'Ajuntament. Se'n va anar dalt del campanar, perquè no hi havia campanes, i va treure la bandera dels Rabassaires i la va tirar dalt a baix. De l'Ajuntament? No, d'aquí, de l'Ajuntament, i va anar la Magda Sibina, no la nostra. La Magda Sibina, que era parenta d'en Cortada, que li dèiem la Gordeta, va agafar el retrat de la República i el va fotre dalt de baix. Perdó. Però tot això sí, i els tancs anaven voltant els tancs per aquí, i per poc van enganxar un. Entraven, sí, tots, però ben uniformats, perquè llavors els altres que ja no hi havia ningú, tothom ja havia marxat, ja no hi havia resistència, i com un desfiler anaven passant. I la gent, me'n recordo que els veïns allà, el meu pare ni va sortir al balcó, però allà del Camp Primet, els de Camp Pujades, tots aquests... Estem parlant de la carretera vella, Ells entren per la carretera vella, tota la gent... Tots allà la gent que aplaudien, aquell home que tenia el pòster de la gasolina, que ell estava contentíssim. I nosaltres que anàvem, era un espectacle més que vèiem, que ja dic que tenia 12 anys jo, llavors, encara no s'havia fet. Sí. Llavors sí, van sortir els que es havien amagat, no vull dir noms, hi havia un que encara que successors, van sortir els que havien amagat, aquests, dic jo, a veure què vull fer, hem salvat la pell, però encara... Encara anaven dels herois. Devien ser aquests italians. No ho sé perquè estaven de pas. Estaven de pas, però... Van ocupar, van estar un parell de 30 dies i van continuar cap a França. I d'aquí, llavors, van continuar a haver-hi soldats de l'exèrcit regular, llavors presoners, que hi havia uns batallons de treballadors per reconstruir aquestes coses que s'havia destruït. Exacte. I llavors van venir els presoners de guerra que el van fer. Exacte. Sí. Passaven tots formats, però els presoners, jo com ell vivia a la carretera, cap a treballar. I on eren els presoners de guerra? Mira, estaven molts aquí darrere el que és els magatzems espanyols, aquí el ranxo que en dèiem, allà hi havia com una quadra, estaven, pobres, i no sé lloc més, jo aquests perquè els veien, aquí estaven allotjats, i llavors sortien tots junts. A darrere de Can Catarineu, vols dir
a lo de Can Muntaner no, eh? No, darrere de Can Caterina. Jo allà els havia vist que n'hi devien haver en algun altre lloc, perquè aquí no hi haguessin capigut, perquè em passava molta colla, el batalló de treballadors. Sí? Com quants podrien ser? No ho sé, però unes files llargues, sí, almenys uns 30 o 40 més, potser. 30 o 40 ja hi eren, perquè jo sortíem allà, com que era canalla, tot et cridava l'atenció, sortíem a veure'ls que anaven cantant. Sí, no sé quina cançó cantaven, pobres, però cantaven. Aquests eren els soldats que havien empresonat... Que havien empresonat, sí, els presoners de guerra, que deien. Exacte, presoners de guerra. Però conegut d'aquí no n'hi havia cap. No n'hi havia cap, Segur que els devien portar a un altre poble. Varen venir, no gaire més tard, la Legió. I aquells portaven els soldats, hi havia negres. Negres amb ells. Negres i moros. Sí. I tenien una cuina aquí davant dels hermanos allà, que diu homes. Vale, en aquella botiga d'allà. Sí. I a davant de casa, allà on eren aquells pisos ara, que hi havia la fàbrica d'embolar, allà hi havia una cuina. Allà hi havia la cuina dels... La cuina dels regionals. Vale. Sí. I llavors van portar la gent repartida. A casa van venir de soldats a dormir-hi. Italians van venir. Van venir 2 italians. I va venir un comandant que dormia a casa. Però no el varen veure mai. No el vau veure mai? No. Dormia en aquella casa és un passillo amb 4 habitacions i la Lluïsa, que em va ajudar, que feia companyia, dormia al de la cuina. I el comandant dormia aquí i no tancava mai la porta. I ell venia tard del vespre, nosaltres hi érem a dormir i tancàvem la porta en clau. I ell marxava a les 6 del matí. I dius que feia a la cuina, passaven els números i passaven els contes i feien totes les històries a la cuina de casa teva. Jo recordo la taula, jo havia de dinar i vaig pensar i vaig posar el plat i dic, ¿usted gusta? I ell diu, disturbio? No, jo l'altre, i vaig menjar i... I llavors els mandos que vigilaven, perquè aquest batalló de presoners bé devien tenir uns soldats... Hi havia militars, hi havia militars i molts estaven en cases particulars. Per exemple, allà a Can Primet, aquella l'Anna del Poste, que té aquella botiga allà davant de casa, allà hi havia un sargento. Llavors, a Can Marc Trimissé també n'hi havia un. No sé, a Can Civina, no sé si... Els que tenien lloc a casa seu tenien militars a dormir. Militars a dormir. L'Anna de Can Primet tenia un sargento. Sí, que sí, venia allà a casa a fer petar la xerrada. I aquests eren els que es cuidaven del batalló? Els que vigilaven aquests soldats. Jo aquests els recordo perquè eren allà el meu veïnat, que en tenien, i les cases riques, que tenien lloc, més aviat tots tenien. Hi havia sargentos, militars, i alferes, tots d'aquests. Sí, llavors n'hi havia de molt macos, que anaven amb aquells vestits a la gorra de plat, les noies, les que eren roges no, però les que eren d'allò, poder ballar amb aquests... Perquè, clar, llavors a l'Ateneu hi havia el ball i tot aquest... Hi havia moltes noies, mira, la Maria de Gala Tornera s'hi va casar amb un cuera, en Miló, en Castro Miló, no sé si sergent o quina graduació tenia, però no sé si s'estava a casa d'ell o a casa de la seva cunyada, diem, però bueno, també era un d'aquests, i llavors quin altre, un altre també s'hi va casar amb un d'aquests. Amb un d'aquests soldats que van venir, no? Aquell en Pantalló, però aquell no era... val, el barber. Però aquell no era oficial, no, era un soldat ras que els ajudava, però penso que aquell va venir més tard. Sí. Les noies que tenien, per exemple, els pares exiliats o així, aquestes no hi prenien part amb els militars aquests. Però podien anar al ball, aquestes? Sí, al ball hi anàvem totes, sí, perquè jo era amiga de les Santes Maries, de la Maria i la Paquitira, sempre havien vingut al ball amb mi, tenien el pare exiliat, però elles havien ballat i ja està, sí, elles venien al ball, no, això no està. Y al día siguiente van contra l'Ajuntament, i tots eren camises viejas, eren gent de dret, diríem, botiflers, que es tiraven el cantó que caminava, diríem botiflers, no vull dir no, i totes les camises viejas, blaves,
i cada any, l'aniversari, jo havia viscut allà a la plaça. Sí. Tots formats allà. Tots formats a la plaça de la Vila per l'aniversari del dia de l'entrada de la Villa, l'aniversari de la Villa. Llavors hi havia gent liberal, republicans, que no havien arribat a ser agafats, però els invitaven a assistir allà. Els invitaven per venir. O sigui que els feien venir a la plaça i a formar-los. També, a formar no. Anàvem de paisà, de part, gent republicana, probablement molts alumnes del seu Pallarola, liberal, humanista, humans. Doncs allà com tothom estava fitxat, els invitaven. Sí, invitaven però hi havien d'anar. I van formar com per tot. Frente de Juventudes, dos pernassos. Jo, i bueno, em van fer el vestit de falange, jo, quan hi vaig a ser dintre, bueno. I llavors aquí, durant aquesta època, el que es feien també molt eren manifestacions d'això de falange a la plaça i desfiles. Desfilades. Esclar, llavors si volies divertir havies de ser de falange, el jovent. Tots ens van ser de falange, les escorretges, pantalons negres i camises. Però els meus germans, els petits, tots eren de falange. Tot el poble, passat dels que tenien els pares exiliats, els altres tothom érem apuntats a la falange. I anàvem a l'Ateneu a fer instruccions, ens ensenyaven a fer instrucció. I llavors anàvem tots uniformats, anàvem allà a la falange, allà a les monges, allà ens reuníem, anàvem tots marcant el pas com els nazis. On en el pati, això? El pati de darrere? Sí. Llavors també anàvem a l'Ateneu, devia ser com feia fred, que llavors ho fèiem a dins de la sala, jo sé que també havíem anat allà. Doncs aquesta desfilada que es feia allà, com estaven tots formats, descanso, tots. Es va dirigir las oficinas del movimiento. Corrales, aquí estamos por celebrar. Déu-n'hi-do. Com estava, no sé el que durava. Ara es va dirigir la palabra del camarada secretario provincial de la Frente de Juventud. Corrales, com estaven tots. Ahora, firmes. Arriba a Espanya. Rompa files. Sí. I llavors varen venir en Serrano Súñer i el Cote Chiano a Barcelona, i hi anàvem, jo pogué anar a Barcelona, amb els vestits de falange i la boina vermella, anàvem, sí. Tot el poble, no? Tots. Ens portaven a Barcelona a veure com va venir Anciano. Anciano sé que van allà a aplaudir-lo, el govern d'un pels lluny. A Arenys també ho va passar amb Franco. Guanyen els franquistes, quins canvis hi ha aquí en el poble? Perquè abans parlaves de que normalment el cap de la falange el convertien en alcalde. Aquí, què és el que... Com que aquí, a Catalunya, no hi havia existia la falange, pràcticament nombraven. A Espanya estava militaritzat. La Guàrdia Civil era el que manava. Venien aquí la Guàrdia Civil i els que manaven, i els que i posaven un alcalde i era el jefe local de falange. I es van fer aquells uniformes que n'has vist, de molts moderns i totes aquestes coses. I aquí, poder l'únic poble de Catalunya que hi havia l'alcalde de dretes i hi havia un falangista. Que van dir l'Ajuntament, per comptes de nombrar un, que el nombrava el cap de falange i alcalde, aquí ja tenim l'alcalde de dretes i el van conservar. O sigui, de falange no n'hi havia enlloc, pràcticament. A Catalunya no. Per Catalunya. A Espanya n'hi podia haver. Qui manava realment? L'alcalde? Manava els de la falange? Manava el cap de la Guàrdia Civil? La Guàrdia Civil. Totes les coses que es havien de fer fora
informes, el que fos, podia fer el que volgués l'Ajuntament. El que passa que tot arreu l'Ajuntament era la Falange. Era aquí que estava separat, fins que es va canviar, fins que va entrar en Coca, que llavors eren les dues coses, ja va ser ja als primers anys 50. Però la que manava era la Guàrdia Civil. El civil, qualsevol cosa, la Guàrdia Civil, l'informe que fes la Guàrdia Civil era el que valia, un quartel. En tots els aspectes era un quartel. Érem d'aquesta manera. Els militars es havien apoderat després en Franco va tenir la vista, tots els excombatents els va apoyar molt. Els que tenien graduació de sergent en amunt, el que va voler continuar a l'exèrcit i va continuar. El que va voler el van fer municipal, el van fer entrar aquí, per exemple, hi havia en Castro Vila Vázquez, que era sergent dels moros, i va tenir avantatges sobre els altres. Aquest era xerit, però és que si hagués un burro també hagués passat davant dels altres. Però aquest, en realitat, aquest era ben posat perquè era... Sí. O sigui, hi havia els excombatents, també hi havia els excautivos, no? Els excautivos eren els que havien passat com a mínim mig any a la presó, però aquí poca cosa, aquestes coses, no van manar gaire, no. Era europeu, els excautivos, aquestes aquí, que allà, però a l'hora de manar no tenia gaire valor. Perquè llavors en Portillo va ser el jefe de Falange. Va ser el jefe de la Falange. Portillo era el carter del poble. Era el carter del poble, sí, Portillo. Ja feia temps que era aquí d'abans de la guerra, que la Maria Teresa ja anava al col·legi, que era molt petita. Sí. Era molt bon home. Era bon home, eh? El meu germà Fidel, si fos viu, a Sant Celoni hi havia un carrer de Felipe Portillo. T'ho juro, perquè ell sempre ho deia, encara que hagués sigut de dretes, que els meus germans eren d'esquerres, això no s'ha de mirar si és bona persona. I en Portillo era una bona persona, sempre ho deia. Sí. Els empleats d'esquerra, o sigui, els que havien tingut cares d'esquerres, aquí a les milícies, que diguéssim, en el pati, i allà els va tenir agafats uns mesos, detinguts uns mesos. En els que havien sigut d'esquerra. Els que havien sigut d'esquerra, que havien tingut càrrecs, el sindicat agrícola o aquí que allà, els més malparits ja havien fugit. El que tenia... I aquests aquí van complir la propaganda que feien, perquè als últims temps els avions de l'havien passat i tiraven octavilles. I per la ràdio deien el mateix. El que tingui les mans netes de sang, que no tingui por, que no passa res. Només és els que tinguin les mans plenes de sang. No van complir. Però aquí a Sant Celoni sí. Aquí vam tenir la sort que en Riera, que li havien matat el germà, es va portar molt i molt bé. Me'n recordo un que era d'esquerra, un intel·lectual d'aquesta esquerra, però intel·lectual, que em va dir que se li havia portat molt bé. Qui t'ho va dir, això? En Pla. En Pla. L'alcalde, que era un bon home. Josep Maria Riera Alfarràs. Riera, aquest home va ser un bon home. Havien fet uns jocs per celebrar l'aniversari, feien jocs d'estir a la corda, així. Home, jóvenes, nosaltres allà pensar, no os lo pido, os ordeno que ganáis a los falangistas. Os ordeno, Esclar, aquests anaven tips, nosaltres passàvem com faríem. Passàvem molta gràcia. I vam estirar la corda, havia gravat, entre d'altres, el gravant mig que no... I va guanyar vosaltres, segurament, si havíeu gravat. Cosa que passava. I llavors, acabada la guerra, també van tancar la presó els altres, els que eren rojos. En Peixa, en Toni, en Tomàs Bertran. En Tomàs Bertran també va estar, però molt poc, com que, pobret, ja dic, si podem va fer mig any de jutge de pau. Els altres que havien d'allò ja havien marxat. Els altres que es veien més compromesos, ja havien marxat. O sigui, i en Tomàs em sembla que havia estat contramestre a Camp Palà. De Camp Palà, sí, fins que es va jubilar. I el van fer venir, ells eren de Terrassa, els van fer venir els de Camp Palà per fer... Quan van instal·lar la fàbrica. De contramestre, i la seva mare també hi treballava, la mare del Maria Bertran, a Camp Palà.
I m'has dit també que, o sigui, aquests van estar empresonats a Barcelona, també a la Model o alguna presó... Aquests, mira, com que de passar 3 anys en pobre, aquests ja no hi anaven, hi havien d'anar els familiars a portar-los el menjar. I no sé ni quines presons eren, però sí que eren tots aquests, però aquests no els van matar, van tornar. Ara, el pare de la... Te'n recordes, tu, Jaume Gené, no te'n recordes? No. Bueno, la seva senyora, que ara és viva, que viu allà al carrer de l'estació. El seu pare era d'Arbúcies i durant la guerra va ser alcalde. I aquest sí que el van fusellar a Girona. Sí, aquest sí que el van matar. Al començament de la guerra, la revolució... El dilluns 20, jo quan em desperto, em vaig baixar i em van dir han mort l'Escric. Qui era l'Escric? Qui era l'Escric? Perquè nosaltres ho sabem, però... perquè ho sàpiga també la gent. Un carrabiner. Un carrabiner. Molt bona persona, per cert, el seu fill és molt amic meu, i penso que van continuar, que s'equivocaven, perquè el que odiaven eren el cabo, l'Evaristo Santos, que aquell sí que havia sigut una mica així. Que la Guàrdia Civil havia de marxar, els carrabiners es feien càrrec de l'ordre públic aquí. I en Santos ho va fer les vegades que ho va fer molt efectivament, a pesar de tenir poca gent, perquè tenia en Peinado i en Real, que va ser el sogre d'en Vallderis. I en Peinado va ser el sogre d'en Rosés, no? Sí. Que sí, en Peinado? En Peinado el van empalar. Quan? Al final de la guerra? Ja t'explicaré. La mare era amiga de la dona d'en Santos, i era fent-li companyia. I en Peinado va anar-hi 2 o 3 vegades per registrar, per enganxar-lo. Però en Santos, que ja va veure que anava malament, es va equipar, va anar pel Montenegre, directament a Calella, que hi havia un mando que conegut i aquell el va col·locar cap a Andalusia i va passar tota la guerra a Andalusia. O sigui, en Santos, per entendre'ns, quan van matant a l'Escric, ell va marxar per si les mort. Es va equipar i va passar d'aquesta manera. I la meva mare feia companyia a la seva dona, que eren amigues. I en Peinado va anar 3 o 4 vegades. Quan va acabar-se la guerra, en Peinado no havia fugit i el van enganxar. Les declaracions d'en Santos li van costar que el van afusellar, que va ser el sogre d'en Rosés. I en Peinado el van afusellar al camp de la Bota, em sembla. No sé on. El van afusellar en els que afusellaven allà llavors. Sí. En temps de guerra, més bo o més dolent, poc o menys, o més, vaig menjar pa. I a la postguerra vaig estar 15 dies sense tastar el pa, que no hi havia ni per comprar, no hi havia. Llavors va venir els intercanvis. I l'estraperlo. L'estraperlo sí que era... Perquè llavors ja hi havia la cartilla de racionament en aquesta... Sí, ja la van donar després, sí. La van donar. I quan van entrar els nacionals, esclar, els treballadors no tenien cap cèntim, van canviar la moneda antiga i van obligar els amos a donar-nos 50 pessetes per poder començar a comprar alguna cosa i així, però també poca cosa hi devia haver. Si veien les cues que hi havia per les botigues el dia que sabien que mataven, tot tinguien cartilla, però a vegades s'acabava i la gent anava allà amb cadires a seure i estaven hores. Hores, amb el cadiraire, cues de 20 o 30 persones allà, esperant que obrissin per ser les primeres. O sigui, no hi havia prou menjar per tothom. I la gent passava gana de veritat. Hi ha una cosa clara, veies molta gent que havien perdut molts quilos. Hi havia gent que l'americana els arribava al genoll. Saps per què? Perquè no es menjava. Durant la guerra va ser extremadament, però la postguerra va durar aquells anys. Me'n recordo que el capellà que hi havia llavors que volia portar coses de marina i portaven cols i coses d'aquestes, però coses d'alimentar, de veritat, poca cosa podies trobar. És que passa una cosa. Jo, i com molts d'altres, no sabíem ni qui era en Franco. Només sabíem que ens deien que vindrien amb camions de pa. I com que de gana en teníem bastanta i de pa en veiem molt poc,
ens hi vàrem tirar i després vàrem veure el desencany. I va ser molt dolent això. Va ser molt dolent el desencany. Ya los españoles no saben qué hacer, en cuanto se mueven los van a detener. Que tururururu, que la culpa la tienes tú, que tururururu, que la culpa la tienes tú. Ay, qué mala leche nos dan los lecheros, es mucho peor la que tienen los obreros. Que tururururu, que la culpa la tienes tú, que tururururu, que la culpa la tienes tú.